Doncs bé, avui és 4 d'agost i estem passejant pels voltants de l'apartament. Este matí ha estat plovent, però esta vesprada ja ha eixit el sol i vaya que s'ha eixit el sol. Suposo que se dirà un montón, ¿no? Però estic un rato la sensació com si estiguera dins d'una pel·lícula. Per cert, no he contat una cosa encara que va ser molt graciosa. El taxi que me va portar de l'aeroport fins a l'apartament, el taxista era molt majo, parlava castellà, i quan li vaig estar contant que era músic i tot el rotllo, me va fer una pregunta musical que és la pregunta musical més important, jo crec, que m'han fet en la vida. ¿Qué opinas de Julio Iglesias y Enrique Iglesias? I aleshores jo no sabia on ficar-me, no sabia què respondre, quina era la resposta. Que sé lo que vaig dir, però la qüestió és que no va quedar massa content amb la resposta del xic, no sé què esperava que diguera, però no era el que jo vaig dir. I vosaltres què? Què opineu de Julio Iglesias i Enrique Iglesias? Tocava xafar Brooklyn, passar per totes les tendes de manicura a ver del mundo, que n'hi ha tropecientas mil, entrar a Prospect Park, creuar este arc que fa un vent que te cagues si no me sentiu, i això, aquí estamos, Brooklyn. Vale, he de gravar una cosa que m'està deixant al·lucinat, encara que se veig molt oscur. Estic veient per primera vegada en la meva vida luciérnagas. Estic flipant, perquè passeges i de repente se il·lumina. A veure si se veuen en la càmera. Ai! Se veuen un poc. Mira, sí, se veuen. I bé, ens agrada més o menys. Una cosa de la que no hi ha dubte és que aquest estiu està sent l'estiu d'anar pasito a pasito, suave, suavecito. I Nova York no va ser menys.